Avui hem entrevistat el conseller Josep Rull, és un polític català del partit de Junts per Catalunya i que va ser conseller durant el mandat del president Carles Puigdemont. Avui l'hem entrevistat i aquí us deixem l'entrevista. Conseller Rull, molt bon dia, com està? Hola, molt bon dia. Molt bé, molt bé. Abans de començar, li volia agrair que hagi acceptat aquesta petició d'entrevista. Ens fa molta il·lusió, moltes gràcies. És un plaer. Si li sembla bé, començarem parlant primer de tot des del seu principi, els seus començaments, i després anirem avançant fins a l'actualitat. Vostè en quin moment i per què fa el salt a la política? Jo el faig quan tinc 17 anys. Abans, quan en tenia 15, ja em movia a l'entorn de la joventut nacionalista i de Convergència amb un doble objectiu, que és treballar per la independència de Catalunya i treballar per la justícia social. I ho feia d'una manera molt poc sofisticada, perquè amb aquesta edat, diguem-ne, és molt tot de pinzellada gruixuda, però aquests eren els dos impulsos que em portaven a comprometre'm per treballar pels altres. Per tant, com arriba vostè a ser conseller de la Generalitat? Com arribo a ser conseller? Bueno, jo, diguem-ne, vaig entrar molt jove com a diputat al Parlament de Catalunya. De fet, anava a la llista de Convergència i no vaig sortir en primera instància. I va començar a plegar gent de la llista i vaig entrar l'any 97 com a diputat al Parlament de Catalunya. Per tant, he estat molts anys, diguem-ne, membre del Parlament de Catalunya, i hi ha un moment que diverses vicissituds també vaig tenir responsabilitats a Convergència com a secretari d'organització i com a coordinador general, i quan es va crear la candidatura de Junts pel Sí hi va guanyar, i finalment la presidència no la va ostentar el president Mas sinó el president Puigdemont. Em va demanar d'incorporar-me al seu equip i per mi és un dels honors més alts que hagi pogut tenir, i per això, com a conseller de Territori i Sostenibilitat, amb el govern del president Puigdemont a l'entorn de la candidatura de Junts pel Sí. Conseller, quan i com creu que Catalunya esdevindrà un estat independent? Quan tant de bo fos demà mateix, no? Però és complicat, perquè hem vist que al davant hi tenim un estat que és extraordinàriament brutal, no en diria poderós, sinó brutal, perquè el problema que hi ha justament és que l'estat espanyol és democràticament molt dèbil. Aquest és un dels principals problemes a què fem front. Home, si és dèbil hauria de ser més fàcil, no ben bé. Els estats forts pacten. Els estats forts pacten i utilitzen el sistema democràtic i l'estat de dret per gestionar idees legítimes, com la independència de Catalunya. Parlo en el seu moment del Regne Unit, que acorda un referèndum a Escòcia perquè està convençut que el pot guanyar, que té alguna cosa interessant a oferir als escocesos, o en el cas de Canadà i el Quebec, que Canadà accepta que el Quebec faci que creu que políticament ho pot gestionar. La debilitat de l'estat espanyol l'aboca a haver de desmantellar el seu propi estat de dret per combatre el que nosaltres representem. Té una part que és que si nosaltres fóssim una anècdota, no ho hauríem de fer, o no ho haurien fet. Nosaltres vam arribar més lluny que mai. L'1 d'octubre estaven convençuts que actuaven d'una manera molt brutal on ens perdien. Per tant, diguem-ne que al davant hi tenim un estat que està disposat a utilitzar totes les eines al seu abast. I quan dic totes, subratllo totes, totes les eines al seu abast per abatre el que nosaltres representem. Però ara tenim un cert avantatge. En quin sentit? Que ara ja sabem que hi ha darrere el mur, però ja en tenim una cartografia solvent. Amb els fets d'octubre no sabíem què hi havia darrere el mur, no teníem GPS, ara ja en tenim. On rau el problema? El problema rau en aquests moments amb nosaltres. Estem barallats, estem discutits, transmetem una imatge de tensió i de crispació, no som capaços de dibuixar un projecte que interpel·li tots els catalans, un projecte esperançador, potent, ambiciós, i per tant, jo crec que el que és fonamental és que nosaltres tornem a compactar-nos, tornem a reforçar aquest projecte d'una nació d'adhesió
diguem-ne, molt cívica, que és el que ha representat a Catalunya, i a partir d'aquí, doncs, tornar a fer un full de ruta des de la convicció que la independència de Catalunya no l'aconseguirem només des de les institucions, sinó sobretot al carrer. I jo m'imagino, diguem-ne, una circumstància similar a la caiguda del mur de Berlín, que qui aconsegueix que canviï aquell règim en molt bona mesura és la força cívica de la gent. Per tant, conseller, vostè creu que el president Carles Puigdemont, en aquell moment que fa la declaració d'independència i després la tira enrere, hauria d'haver tirat endavant aquesta declaració d'independència? Jo crec que la declaració d'independència l'hauríem d'haver fet el dia 3. No el dia 10 ni el dia 27, el dia 3. Finalment, el dia 27, jo era dels que defensava que tant sí com no havíem de fer la declaració d'independència per protegir allò que va ser l'1 d'octubre. Però el dia 3 és el dia que teníem l'estat desbordat, que teníem la ciutadania al carrer. I fer una declaració d'independència en defensa pròpia. Quan hi ha un estat que no només no et protegeix, sinó que utilitza la violència per combatre't, aquest país, en aquest cas Catalunya, està legitimat per poder, diguem-ne, fer un exercici de defensa col·lectiva, no? I fer una declaració d'independència en defensa pròpia i a partir d'aquí que poguessin desplegar-se tots els mecanismes que estableix el dret internacional públic per tal, diguem-ne, d'obtenir el reconeixement internacional, cosa molt complicada, molt difícil, però era un bon punt de partida, d'una solidesa significativa i a més amb un relat a nivell internacional d'un país que legítimament vol exercir la democràcia per guanyar el seu futur i d'un estat brutal que utilitza la violència per combatre unes idees pacífiques i legítimes. Conseller, per tant, vostè quin creu que és la solució del conflicte entre Catalunya i Espanya? Perquè vostè creu que amb un pacte entre Catalunya i Espanya es pot solucionar? O no sé, quina és la via? És que l'hem explorat, aquest pacte, clar. Jo sóc un independentista que vinc de Convergència. I Convergència és un partit que ho va explorar tot i des de l'absoluta bona fe. Sí, hi ha una dada que és molt poc coneguda, no només en relació a Convergència, sinó en relació al nostre país. L'any 78, Catalunya és el territori de l'estat espanyol on la Constitució és votada més massivament a favor. Més que Madrid, més que les Castelles, més que Andalusia, més que Galícia, Catalunya. Sembla que ens movem amb suport a la Constitució superior pràcticament al 90% i amb una participació molt alta. En quins termes es va plantejar aquella votació a Catalunya? De dir, nosaltres donem suport a la Constitució, abracem aquest trànsit cap a la llibertat de l'estat espanyol, a canvi d'obtenir reconeixement nacional, som una nació, i instruments d'autogovern, la Generalitat reconstituïda. Ajudem a que Espanya sigui un país més avançat, més democràtic, més europeu, i això tindrà, diguem-ne, aquest retorn en termes de reconeixement i poder polític. I què hem vist? Diguem-ne que Espanya pretesament és un país més avançat, més modern, més europeu, però aquest reconeixement no ve de cap de les maneres. I això arriba un moment que amb l'Estatut de l'any 2006, parèntesi, és un estatut que fem exactament el que ens van demanar que féssim. De dir, el va impulsar el president Maragall, i el president Maragall el que deia és, amb aquest estatut hi ha un reconeixement més explícit de Catalunya com a nació, i dos, diguem-ne, la voluntat de Catalunya encaixar com a nació dins l'estat espanyol. Hi ha la sentència del Tribunal Constitucional de l'any 2010 que diu, ei, si vostès catalans se senten nació, aquesta no és la seva Constitució. Molts catalans que no eren independentistes diuen, home, però si la vam votar, no és la seva Constitució. Si vostès catalans se senten nació, l'estat espanyol no és el seu estat. O deixen de ser el que són, o, diguem-ne, aquesta convivència no es produirà mai. I és a partir d'aquell moment que el suport a la independència creix de manera pràcticament exponencial. Passa del 15% pràcticament al 50%. Què és això? I s'expressa en positiu, i s'expressa en projecte. Per tant, nosaltres ho hem provat. Durant decennis, el catalanisme polític el que ha intentat és trobar aquest encaix, i aquest pacte no hi és. Recorda que abans d'iniciar tot el procés, l'any 2012, el president Mas fa l'última tentativa de posar sobre la taula un
projecte de concert econòmic solidari. I Mariano Rajoy diu que de cap de les maneres, que aquí ni parlar-ne, no? Aquest és el tema. Diu. I ho hem provat. Diu, no, és que el PP és complicat. Sí, ho hem provat amb el PSOE, ho hem provat amb el PP, ho hem provat amb tots. I la idea que ens traslladen és només trobaran el seu encaix a Espanya si renuncien a ser el que són, si renuncien a ser i sentir-se nació. I nosaltres no podem mai renunciar a allò que som, perquè si no, diguem, el nostre projecte de futur, de benestar, de prosperitat, diguem-ne, s'extingeix. És a dir, només pot generar futur i prosperitat pels teus i pels altres, pel conjunt de la comunitat internacional, si tu ets genuí, si tu ets allò que ets. Conseller, com comença? Perquè clar, l'any 2017 suposo que va ser un any complicat, no? Per tant, vostè com ho viu des de nivell personal? Com viu aquell any? L'1 d'octubre, declaració d'independència, la gent al carrer... No sé... Amb molta emoció perquè allò que comentava, jo des que tinc 15 anys soc independentista català, quan d'independentistes érem 4. Érem una raresa, però una raresa còsmica, per entendre'ns. I jo ho veia amb un entusiasme i amb molta determinació i amb molt goig, no? Malgrat hi havia moltes dificultats. I així ho vaig viure l'1 d'octubre, malgrat, diguem-ne, les patacades brutals a què ens va sotmetre l'Estat. Aquell dia ens vam sentir nació com mai, i també el dia de la declaració d'independència. Però el dia 1, diguem-ne, deixa'm explicar-te una anècdota, que l'explico per tot, però que és allò, més que una anècdota, és una vivència que a mi m'ha condicionat extraordinàriament durant els anys de presó i ara. Jo vaig anar a votar a les 11 del matí a Terrassa, en el col·legi electoral on sempre havia votat. I allà hi havia una cua infinita, com mai no havia vist una cua tan llarga. I a la cua hi havia 3 senyores grans. I un xicot jove se'ls hi acosta i les interpel·la. I els diu, i vostès no tenen por? I una de les dones, la més gran, el xicot jove li diu, no tenen por, no han vist el que ha passat a Sabadell? Sabadell feia tot just una hora que la policia espanyola havia romput el col·legi electoral on havia de votar la presidenta Carme Forcadell amb un nivell de violència desbocada. Vostès no tenen por? I una d'aquelles dones, la més gran, li diu, fillet, nosaltres ja n'hem tingut massa temps de por. Soc aquí perquè la meva neta no en tingui mai més de por. L'1 d'octubre va ser això, el dia que col·lectivament vam ser capaços de vèncer la por. Aquesta és la força extraordinària que hi ha al darrere, i aquest és el batec que hi ha al darrere. Jo crec que jo moltes vegades m'he dit, i això és el que vaig viure aquell any 2016 i 17, si la nostra gent, si aquest poble no va tenir por, nosaltres no tenim dret a tenir-ne. Si la gent no es va rendir, nosaltres no tenim dret a rendir-nos. Clar, conseller, vostè, com per exemple, aquell any, quan se'ls proposa fer el referèndum, no sé, no preveuen el que pot passar, que poden acabar a la presó? No tenen aquesta por, incertesa de què pot passar? Bueno, sí, nosaltres anàvem a guanyar. Perquè diu, no, és que aneu a fer... No, anàvem a guanyar. I anàvem a totes. I, per tant, quan tu vas a totes, saps que si no guanyes pots tenir conseqüències. Jo la consciència que podia anar efectivament a la presó i que una part podíem anar a la presó i una altra part a l'exili és en el moment que decidim fer la declaració d'independència el dia 27. Jo crec que vaig tenir, diguem-ne, una certa participació en acompanyar el president a prendre aquesta decisió de fer la declaració d'independència. Aleshores sí que era bastant conscient que si no ens en sortíem, si no consolidàvem la posició, que era molt difícil. El dia 3 hi havia moltes més opcions de sortir-nos-en. El dia 27 era tot molt complicat. Sabia que podíem anar a la presó, però anar a la presó per unes idees, diguem-ne, nobles, utilitzo aquest adjectiu nobles, per unes idees legítimes, doncs quan tu n'estàs molt convençut d'allò que defensa, doncs mira, és una contingència, deixem-ho dir així, que s'ha d'assumir. Clar, i llavors, en aquest moment, vostè va anar a l'exili. Llavors, per què decideix no quedar-se a l'exili i tornar, tot i el risc que suposava quedar? Vull dir que si tornava anava a la presó.
Va ser un exili de baixíssima intensitat, el meu, perquè vam anar a la Catalunya del Nord, i per mi la Catalunya del Nord ben bé no... I vam anar l'endemà, més que en vocació d'anar a l'exili, en vocació de preparar els següents passos. Jo era l'únic l'únic conseller que tenia agenda pública aquell cap de setmana. La declaració d'independència és el dia 27, divendres. Dissabte anem a la Catalunya del Nord i allà ens hi trobem pràcticament tots. El president encara era aquí a Girona, concretament. I després, en aquella trobada que vam tenir allà, em sembla que era al Vallespí, jo era l'únic que tenia un acte diumenge, que era la commemoració del centenari de Ferrocarrils de la Generalitat. I entre tots vam acordar que valia la pena que hi hagués algun membre del govern que pogués ser present, que pogués participar en un acte públic, que pogués transmetre un missatge de confiança. I em va tocar a mi. I per tant vaig tornar a baixar, vaig participar d'aquell acte. L'endemà dilluns vaig anar al departament, perquè jo m'hi havia compromès també amb els treballadors del Departament de Territori i Sostenibilitat, però érem conscients d'això. I després havíem de tornar a pujar per fer la roda de premsa aquella que el president Puigdemont va fer amb d'altres consellers a Brussel·les, no sé si us en recordeu, i uns quants, Raül Romeva, Jordi Turull, Carles Mundó, vam decidir quedar-nos. Per què ens vam decidir quedar? Malgrat el risc d'anar a la presó. Per dues raons, una de política i una de personal. No? La política és la convicció que teníem, i crec que no ens vam equivocar, que valia la pena bifurcar presó i exili. Que una part ens havíem de quedar aquí, amb el risc d'anar a la presó, i una altra part havia de mantenir el govern legítim a l'exili. Amb el benentès que el president de Catalunya, tant sí com no, havia d'anar a l'exili per protegir-se, parèntesi. Si a mi, que sóc un personatge de segon nivell, de tercer nivell, em van humiliar a la presó, el president de Catalunya el haguessin escarnit d'una manera desbocada. Tanco parèntesi. Jo crec que haver-nos bifurcat, l'exili té molta més credibilitat i té molta més força. Una part de la credibilitat que té l'exili passa per la nostra presó. És a dir, quan Lluís Puig ens obsequia amb una resolució del Tribunal d'Apel·lacions de Brussel·les que diu no lliurarem Lluís Puig a la justícia espanyola perquè Espanya no es garanteix la presumpció d'innocència, perquè Espanya no hi tindrà un judici just, per què ho diuen amb aquesta severitat? Perquè ens han vist a nosaltres que no han tingut un judici just. Et deia que hi havia dos arguments, un de polític, que és aquesta idea, aquesta convicció que bifurcar ens feia més forts, malgrat les conseqüències d'haver de patir presó, i un altre personal. La meva mare és molt gran i jo sabia que si anava a l'exili no la veuria mai més. De fet, amb el president Puigdemont se li ha mort el pare i no s'hi va poder acomiadar. I al president Puig se li ha mort el pare i la mare i no s'hi ha pogut acomiadar. I el conseller Comín, la mare, ha de pujar a Bèlgica a morir-se i el seu germà. Aquesta és una part molt dura de l'exili. Conseller, vostè tenia alguna esperança de que al final no acabaria ingressant a presó? No. Tenia l'esperança que si guanyàvem no aniria a la presó, però si no guanyàvem, jo indefectiblement aniria a la presó. I com és la vida a la presó? Si va fer alguna mica dintre de la presó? I tant. Si es pot explicar com és la vida allà dins. Tinc molts amics. La presó us l'heu d'imaginar tal com surt a les pel·lícules. Aquells patis plens de gent que fan voltes, gent amb aparença sospitosa, però al final les aparences, els prejudicis cauen a la presó. Aquells que tenen una aparença més feresta que acaben sent els més bons i aquells que tenen una aparença, entre cometes, més normals acaben sent els més complicats. No? A la presó hem vist la maldat fit a fit, hi ha gent que comès crims absolutament abominables, execrables, sense ni una espurna de penediment. És la minoria i a la presó hi ha tones d'humanitat, hi ha molt bona gent i gent que no hi hauria de ser mai a la presó. A la presó tot està taxat, diguem-ne, tot són unes rutines impecables i implacables. Tu no decideixes res a la presó. T'explico també una anècdota personal, això sí que és una anècdota. Venien a veure els meus amics a la colla de Terrassa de tota la vida i en el locutori, allà en el vidre aquell, amb el telèfon, i em deien, què és el que trobes a faltar més? Evidentment, la família, però jo els deia, el que trobo a faltar és la llibertat en el sentit més bàsic, més operatiu. La llibertat en majúscules no te la prenen mai perquè és un element interior.
i la llibertat no ens la rebassaran mai. Però la quotidianitat els deia, mireu, vosaltres ara quan sortiu podeu decidir si us atereu a Sant Joan de Vilatorrada a fer un cafè o no. Quan arribeu a casa podeu decidir si us quedeu a casa o sortiu al carrer. Si sortiu al carrer podeu decidir si aneu a veure els vostres pares o aneu a passejar amb els vostres fills. Quan passegeu pel carrer podeu decidir si entreu en una botiga o no. Si arribeu a la plaça Vella podeu decidir si us asseieu en un banc, quin banc i l'estona que vulgueu. A la presó tu no pots prendre cap decisió d'aquestes. No decideixes què menges, no decideixes a quin hora et lleves, no decideixes res, ni tan sols pots obrir una porta perquè les portes te les obren i te les tanquen, diguem-ne, els altres. No? Has de demanar permís per tot, has de passar llista per tot. És pèrdua la llibertat en el sentit més literal, més immediat, més... I aquesta és la part, diguem-ne, més... Al final, diguem-ne, t'acabes... No sé si heu vist una pel·lícula que es diu Cadena Perpètua, del Morgan Freeman i el Tim Robbins, que és això, quan el Morgan Freeman surt, ha estat condemnat a 40 anys de presó, ha estat 40 anys, i demana permís per tot. A mi em va passar la primera vegada, jo vaig ser un mes a la presó, 3 mesos en llibertat, i després més de 3 anys a la presó. El primer cop vam arribar des d'Estremera fins a Catalunya, al Principat, a través de les Terres de l'Ebre, i vam anar a sopar a l'Ampolla. Recordo que estàvem al sopar i havia d'anar al lavabo, i vaig buscar algú per demanar-li permís per anar al lavabo. La presó és això. Conseller, ara vostè, un cop passat aquest temps de presó, clar, la gent, després d'aquella declaració d'independència que es va suspendre, després va venir el president Quim Torra, tot això, clar, la gent s'ha anat cansant una mica de tot. Per tant, què li diria a la gent que ja no creuen en el paper dels polítics per assolir independència? No, que els polítics són importants, tots els polítics, que vol dir que la gent que es compromet en un determinat moment pels altres, no? I la política no només la fan els polítics retribuïts, sinó que la fa molta gent, afortunadament. Que les coses no les hem fetes prou bé, segur. Que hem fet errors, seguríssim, seguríssim. Tant és així que no ens n'hem sortit i que Catalunya avui no és un estat independent. Però que tanmateix ha valgut la pena. Tanmateix hem arribat més lluny que mai, ara hem de ser capaços de culminar-ho. Jo abans d'entrar a la presó tenia clar que Catalunya té el dret de ser independent. Un cop he estat a la presó i vaig ser conseller amb moltes limitacions, estic convençut que Catalunya no només té el dret de ser independent, sinó el deure de ser-ne. I per tant hem de ser capaços de culminar aquest procés. I per això, diguem-ne, estigui on estigui, a primer nivell, o segon o tercer, jo vull continuar lluitant perquè els que vindran darrere puguin tenir un país lliure. I perquè, jo ho vaig dir en el judici, no vull que els meus fills es facin gran en un país on per haver defensat pacíficament els teus ideals puguis patir presó o exili. La manera de garantir la plenitud nacional de Catalunya, el progrés, el benestar, la prosperitat, la justícia social, avui més que mai passa per tenir un estat propi, un estat independent, i ens n'hem de sortir. 2 preguntes en una, diguem. Esquerra Republicana, ara mateix està el govern sol, quina durada li veu? I l'altra pregunta, creu que, perquè nosaltres vam entrevistar la consellera Meritxell Budó, li vam preguntar si ella creia que a la taula de diàleg es podia arribar a independència. I ens va dir que no. Ho comparteix vostè també, això? Jo crec que Esquerra Republicana aguantaran fins al final, que és fins l'any 2025, perquè Esquerra, malauradament, i això jo crec que és un problema de prestigi institucional, ha arribat a una conclusió brutalment i descarnadament pragmàtica, de dir el Parlament de Catalunya només serveix per nomenar i cessar el president i eventualment per aprovar uns pressupostos. La resta de coses és irrellevant. Terrible. És a dir, no cal que fem lleis, les mocions que pugui aprovar el Parlament són indiferents, si les hem d'incomplir, les incomplim, no passa absolutament res. I per tant, amb aquesta lògica, que vol dir que el Parlament deixa d'existir com a Parlament operatiu, com a Parlament, diguem-ne, que legisla, que lidera, que projecta, és això, resistir, per tant, fins l'any 2025. I segon element, jo soc dels que, d'aquella idea, fixa't,
que es poden combinar els dos elements, el diàleg i la determinació, en aquest cas, allò que nosaltres hem dit, la confrontació intel·ligent. El president Puigdemont ho va expressar com ningú quan va solemnitzar en la convocatòria del referèndum la idea aquella de referèndum o referèndum. Recordeu? Sí. El primer era el referèndum pactat, era el referèndum negociat, era el referèndum a l'escocesa, era el referèndum d'aquells que ho hem provat tot, i ho hem provat tot per poder trobar, diguem-ne, aquest instrument d'expressió democràtica dins el dret intern espanyol. Però si això no surt, si la via del diàleg no té més recorregut, no surt, l'altre referèndum era l'1 d'octubre, que és el referèndum, diguem-ne, emanat per una llei d'un Parlament legítim i democràtic, no la resignació. I de vegades diu, pactem un referèndum o pactem determinades coses. Si et diuen que no, bueno, ja s'ha acabat. No s'ha acabat. I per tant, una eventual taula de diàleg només serà operativa si l'altra part és conscient que tu estàs disposat a tot en termes democràtics i pacífics, no? Que estàs disposat a la unilateralitat. Aquesta és la idea, però no una taula de diàleg, de dir, escolta, em descarto totes les altres eines. L'estat espanyol no té cap mena d'incentiu per poder-s'hi asseure. Si tu ets fort, la taula de diàleg, diguem-ne, et permet, et legitima, en cas que no vagi bé, per anar a una altra via i et dona força si tu contemples aquesta altra via. Saps què vull dir? Eventualment pots obtenir algun resultat, però una taula de diàleg que està absolutament desarmada en termes de força política, jo sempre desarmada en termes pacífics, vull dir, però desarmada en termes polítics és una taula de diàleg, diguem-ne, que li dona més servei a l'estat espanyol perquè li permet anar pel món de dir, ei, si ja n'estem parlant, però de què estem parlant? Perquè no hem afrontat ni autodeterminació, ni amnistia, no hem afrontat cap dels elements estructurals. Conseller, ara una notícia que és més que ha passat fa poc, diguem, sobre Clara Ponsatí. Vostè creu que la detenció de la consellera a Barcelona per part dels Mossos d'Esquadra era il·legal? No, té immunitat parlamentària. Els Mossos són un instrument al servei de la justícia espanyola, i la justícia espanyola ja sabem, diguem-ne, que és una justícia que es mou en termes d'autarquia quan a drets fonamentals i quan a principis democràtics. No, el que no té sentit és que la consellera Clara Ponsatí tingui immunitat a tota la Unió Europea, menys a l'estat espanyol. Definitivament i clarament aquesta va ser una detenció, diguem-ne, il·legal. Conseller, què en pensa de la sentència de Laura Borràs i si creu que la presidenta hauria de dimitir? És una sentència, diguem-ne, que ens movem en aquell terreny del lawfare, no? Que és que s'utilitza el dret, bàsicament, o s'utilitzen els mecanismes judicials, bàsicament, per, diguem-ne, atacar la dissidència, per escarnir la dissidència. I ha sigut un judici que no té les garanties adequades, les garanties suficients. Qui ha escollit Laura Borràs com a presidenta de Junts per Catalunya són els militants de Junts per Catalunya. Qui ha de decidir la continuïtat són els militants, no serà mai un jutge. Jo crec que en aquests moments la presidenta Borràs té la confiança d'una manera molt evident, molt clara, de la immensa majoria de gent a dins del partit. Però, per tant, vostè creu que hauria de dimitir o no? No, jo ja l'he dit que no. És evident que no ha de ser una sentència que es mou en aquest terreny, diguem-ne, d'això que en diem el lawfare, i per altra banda, amb el suport que té de la majoria de la gent del partit, jo crec que no. Conseller, en l'entorn juntaire es rumoreja que vostè serà el proper candidat a la presidència de la Generalitat. L'entorn juntaire és un concepte indeterminat, oi? Es pot afirmar això, no? Que vostè serà el proper candidat a la presidència de la Generalitat? No es pot afirmar. No es pot afirmar. Diguem-ne, jo vull tornar a fer política, això sempre ho he dit. Vull tornar a fer política institucional perquè de política n'he continuat fent. Em vaig continuar fent a la presó, n'he continuat fent ara. De fet, soc el president del Consell Nacional de Junts per Catalunya. Ara, prèvia a les municipals, em faig un tip de fer quilòmetres per tot el territori donant suport, però
aquest és un escenari que no em plantejo. Nosaltres tenim el president Puigdemont que pot tornar, tenim la presidenta Borràs que hem de veure que no té una sentència ferma, tenim el secretari general Jordi Turull que durant aquest període de temps pot obtenir una resolució favorable de la justícia europea d'Estrasburg i per tant, diguem-ne, hi ha molts elements sobre la taula, hi ha moltes persones, diguem-ne, que estan en una posició molt clara per encapçalar aquest projecte polític. Conseller, arribem a la part final de l'entrevista ja. Nosaltres fem un apartat de l'entrevista, que és com la part divertida, diguem, no? Que la meva amb la consellera Meritxell Budó, i ara ho estem fent a totes les entrevistes, és l'apartat de l'anomenat pregunta random, que són preguntes, diguem, fora del món... Random. Tot i que hi ha algunes notícies que són més llargues, més curtes, que tenen relació amb política, però ja veurà que són molt ràpides. La primera, ens podria dir un bon moment i un mal moment que vostè passés a dintre de la presó? Un bon moment, fent teatre i anant a fer la funció a Puig de les Basses, a Batràs, al Catllà. Aquest és un bon moment. Un mal moment, sens dubte, quan el meu fill va tenir un accident, va caure, va quedar inconscient i no em van deixar-lo anar a veure a l'hospital. Conseller, què li agrada fer al seu temps lliure? Al meu temps lliure m'agrada fer esport. A mi m'agrada córrer, m'agrada fer tenis i sobretot m'agrada jugar a tenis taula. Que aquest va ser un dels altres, diguem-ne, vàlvules d'escapament a la presó i faig les tres coses. Corro, he fet mitges maratons, ara vaig fer la marató de Barcelona, vaig acabar una mica malmès, tanmateix la vaig acabar. Continuo jugant a tenis i ping-pong i per altra banda, per mi el que m'omple més és, sens dubte, poder recuperar el temps perdut amb els meus fills. Conseller, què és el que més el motiva a seguir? Diguem-ne, aquesta idea, ara parlar dels meus fills, que els meus fills tinguin un país millor. Cito una persona que va ser cancellera de la República Federal Alemanya, Helmut Schmidt, que va verbalitzar una frase que és molt inspiradora. El sentit darrer de la vida i de la política és que els nostres fills tinguin les espatlles més amples de les que hem tingut nosaltres. Doncs aquest és el sentit darrer pel qual faig política i en bona mesura pel qual sóc independentista. Conseller, quin és el seu menjar preferit? Quin és el meu menjar preferit? Home, doncs a mi on em posen una bona cassola de caragols que no em posin d'altres coses. Quants i quins idiomes parla? No, parlo anglès. Català, castellà i anglès. Vostè és més de mar o de muntanya, conseller? I aquí també englobem... De mar, sens dubte. El mar és la llibertat, el mar és l'horitzó, el mar és l'estiu. Hi ha la cançó aquella dels Pets, que arribi l'agost, Feixuc i Mandrós, doncs és exactament això. I per mi l'agost va vinculat al mar. El seu lloc d'estiueig? Porrera, al Priorat, i amb sortides concretes a Vila-seca i a Cambrils. Per tant, el Priorat, Catalunya interior i mar. Quin és el seu color preferit? Ostres, jo diria algun turquesa, per exemple. El blau turquesa és un color que m'agrada molt. El blau cel del cel, que és absolutament bonic i inspirador. La primera vegada que vostès a veure en el programa Polònia de TV3 que l'imitaven, vostè creu que l'imitaven bé? No, em sap greu, no m'hi sentia gens identificat, però gens, no sé, dec ser un personatge rar de ser imitat tant físicament. Físicament cada vegada ho van aconseguir més, però tot i que l'actor és un actor excepcional, extraordinari, jo crec que no va agafar l'essència, per entendre'ns. El seu referent polític quin és? El meu referent polític a nivell mundial és una persona excepcional que es deia Bobby Kennedy, que diguem-ne que era simplement excepcional, i a nivell nacional de Catalunya, home, jo en tinc dos de molt potents, que són el president Pujol i el president Puigdemont. Quin és el seu llibre preferit? El meu llibre preferit és un llibre de Jordi Pujol que es diu Des dels turons a l'altra banda del riu, que ara s'ha tornat a reeditar, que és un llibre que vaig tenir
vaig poder tornar a llegir des de la presó i és molt impactant i molt inspirant. Ara venen 4 preguntes ja per acabar, que no vull entretenir més. 2 molt ràpides que venen juntes. Què és el seu grup de música preferit i la seva cançó preferida? Ostres. Deixa'm dir-ne 2, un de fora i un de dins. El de dins, sens dubte, és els Pets, i la meva cançó preferida dels Pets és Agost, i el de fora és els Dire Straits, i la cançó preferida, sens dubte, és Sultans of Swing. Ara ja per encara a la recta final amb 2 preguntes. Si vostè hagués de sortir de festa amb una persona, amb qui seria? Amb el senyor Núñez Feijóo o amb el senyor Santiago Abascal? En cap dels dos, francament. El concepte festa Núñez Feijóo, Santi Abascal no formen part de les prioritats, no? És un oxímoron, és una contradicció en els termes. Si vostè hagués de sortir a fer un cafè amb algú, amb qui seria? Amb el jutge Marchena o amb el jutge Llarena? Amb Marchena. Amb Marchena. Perquè Marchena, si em permet, és un malvat brillant. Malvat entre aquestes cometes, no? Però era un home, un príncep de la paraula, en deia jo, un tipus brillant. Llarena no, Llarena és fosc, és tèrbol, és venjança pura, no té cap mena de... Marchena també, però dius, home, ja que t'ha de jutjar algú que sigui, diguem-ne que el teu antagonista, clar, dir que un jutge és un antagonista és terrible, que demostra que l'estat espanyol no és un estat democràticament normal i homologable, però Marchena vaig veure un tipus brillant, malvadament brillant, però brillant. Llarena no té, és un home pretensiós que no té cap mena de, diguem-ne, de gràcia, cap. Conseller Josep Rull, gràcies per acceptar aquesta entrevista. Moltes gràcies, ha sigut un autèntic plaer. Igualment, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, conseller, de nou per acceptar aquesta entrevista i a vosaltres esperem que us hagi agradat moltíssim l'entrevista. Ens veiem al següent vídeo. Que vagi molt i molt bé.